tenen ganes de vomitar amb el xantatge de les vostres lleis que instauraren una democràcia entre cometes i subratllat. Els arguments s'han quedat obsolets, el paper ja s'ha descolorit, però vosaltres seguiu aferrant-vos a la vostra Bíblia del 78. No és legal alterar ni una coma sense consens. I després reformeu un article amb una simple encaixada de mans. Prou de pantomimes institucionals. Sou les dues cares d'un mateix engany. Sou els prínceps de la doble moral. Sou titelles ocupant un despatx, sargantanes de corbata impoluta i cocodrils esmolant els ullals. Sou les lluites que heu deixat de banda sense cap mala fe. Sou les urnes plenes de nostàlgia i els referèndums que mai no s'han fet. Sou les sigles de l'autoresignació. Sou tots els matisos d'un mateix color. El teatre està a punt d'acabar, els debats que no porten enlloc, els monòlegs plens de borralla i els vostres discursos que invoquen la por, les renúncies i els pactes d'estat, la dictadura conservada en formol, els cadàvers que s'obren la terra i els dies feliços de la transició. Em rebenten les vostres excuses i l'amnèsia flagrant. Em repugnen tanta hipocresia i els vostres negocis enverinats. Sou esclaus